Molt bé, doncs seguim ara amb la visió des de la Catalunya Nord, de la secció o de la territorial de l'ANC, amb Herbert Pi. Sí, bon dia a tothom. Bé, per nosaltres, la Catalunya Nord, seguir aquell procés, fer part d'aquell procés, és una cosa que és molt engrescadora. Tot primer, abans hem d'agrair a l'ANC que ens ha permès fer part d'aquell procés i part en tota normalitat, perquè som una regió de l'ANC, una regió normal. Som considerats com a catalans normals dins d'aquesta ANC i tenim representació al Secretariat Nacional i tenim representació territorialment, regionalment, i intentem fer part totes les accions que porta l'ANC, intentem portar-les aquí a Catalunya Nord o ajudar que se faci amb nosaltres també al sud. Aquest fet és important perquè si l'UC es passa a Prada, si l'ANC permet que Catalunya Nord sigui també Catalunya, no és sempre tan evident. Fa 350 anys, ho cal recordar, dos realmes absolutistes van mig partir al país i d'ençà l'estat francès i l'estat espanyol han tingut cura l'un i l'altre de fer-nos desaparèixer. Al sud, perquè sou una part molt més important, molt més viva, heu pogut resistir molt més que nosaltres. Nosaltres som un país molt petit, uns 400.000 habitants en aquell moment, amb la meitat que no són originaris de Catalunya Nord, és molt poca gent respecte als 60 o 65 milions de ciutadans de l'estat francès. Per tant, hem resistit. Aquesta resistència, la prova és que som aquí avui, ja vol dir, no és pas una gran victòria, però vol dir que és un fracàs per la política francesa, perquè la política francesa ha desplegat mitjans colossals per reduir-nos a zero. Mitjans colossals des de fa 3 segles. Un dels punts més complicats que tenim, ja no parlaré dels punts econòmics, que evidentment ha destrossat l'economia del país, però un dels símbols més importants és la llengua. És això que ens uneix a tots de banda i banda, i aquesta llengua en aquell moment sí que pateix molt. Si fins a la Segona Guerra Mundial aquesta llengua es transmetia de generació a generació, a partir d'aquí hi ha hagut el trencament generacional. Això ha fet que els que han nascut després han continuat de parlar català. La prova és que us parlo català. I el català l'he après a casa, l'he après amb els pares, com molta gent. Però aquell trencament generacional s'ha fet sentir molt més, potser, als anys 60-70. És degut al fet realment dels mitjans colossals que han desplegat des de França, que han desplegat amb totes les administracions omnipresents, amb la televisió, amb tots els lleus, amb una llengua catalana amagada i prohibida, quasi bé prohibida. Avui no diuen que és prohibida la llengua catalana aquí. Aquí se diu que el francès és obligatori. És una altra manera de dir les coses, és una altra manera. Tant a Espanya em sembla que el franquisme havia prohibit el castellà, aquí, el català, perdó. Aquí és l'obligació de la llengua francesa, és això que en diuen ells l'igualtat. L'igualtat a la francesa és això, és que tothom ha de ser sobre el mateix format, ha de tenir la mateixa manera de ser, de pensar, de parlar. I hem resistit. Ara, aquesta setmana he pogut participar a un curs aquí i les xifres que se'ns donen són molt dolentes. Pensem bé que a la llengua aquí perdem sobre 400.000 habitants que som, més o menys, ens en arriben 5.000 de nous cada any i aquests 5.000 venen de França majoritàriament, no són catalanoparlants. Tenim unes 4.000 persones que es moren cada any aquí. D'aquestes 4.000 persones que es moren cada any, molta gent és gent gran, la majoria és gent gran. És a dir, catalanoparlants naturals, d'aquestos que van néixer abans de la Segona Guerra Mundial
que parlen el català amb tota naturalitat. I a l'escola som capaços només de crear 400 nous parlants cada any. Hi ha 400 alumnes cada any que entren a escoles, sigui fileres bilingües, sigui Bressola, Arrels, per mort de dominar la llengua. Aquest fet és preocupant. És preocupant perquè són 5%. Perdem gran part dels catalanoparlants i en guanyem que 5%. Avui el sentiment de catalanitat aquí a la Catalunya Nord és molt fort. És molt fort. Hi ha un sentiment també de ser francès, però hi ha un sentiment de catalanitat. I aquell sentiment de catalanitat va també lligat amb un sentiment de voler aprendre el català, voler dominar la llengua catalana. Però quins mitjans tenim? Quins mitjans tenim? L'escola, 400 alumnes cada any que poden aprendre català, nous, és molt poc. La llengua catalana és absent al nivell, a l'espai públic, totalment absent, o quasi bé absent, tret d'un rètols a Perpinyà i de les entrades del poble, que posen el nom del poble en català, poc espai té el català aquí a la Catalunya Nord. I això és preocupant perquè la llengua juga molt pel sentiment d'identitat. El dia que perdem la llengua, no crec que es perdi del tot, això no, però com més la perdem i més tenim possibilitats de perdre aquell sentiment d'identitat catalana. I això podria acabar podria ser amb un nou estat català al costat. Per això també participem a aquell procés, perquè ens sentim catalans, primer, ens sentim catalans, som solidaris del que s'està passant al sud, però també volem recordar que aquí també és Catalunya. És a dir, que el dia que Catalunya tingui un nou estat no faci com ho fa des de fa 4 o 5 anys, és a dir, abandonar-nos. Els abandons de Catalunya en aquell moment són molts. Diuen que és la crisi. Diuen que és la crisi. Potser sí. Uns centenars de milers d'euros, uns centenars, no arriben ni a mig milió d'euros, que se'ns ha retallat, i ens han retallat molt i a tot arreu. Ens ha retallat les ajudes a escoles, a les escoles. Aquí la mainada pot aprendre català. Ens han retallat les ajudes a la ràdio, l'única ràdio en català que tenim aquí. Se'ns ha retallat ajudes a la plec, aquests que intervenen a l'escola pública. Se'ns ha retallat ajudes als cursos de català, també, per adults. Vull dir, totes aquestes ajudes que ens han retallat ens afectaran d'un dia o l'altre. I el que desitgem és que el futur estat català, el nou estat català, sigui capaç de fer com ho fan altres estats, entre altres l'estat francès, amb la francofonia, és ser capaç d'impulsar una política lingüística a tots aquests llocs on la llengua catalana hi és llengua normal, hi és llengua pròpia, i entre altres aquí a la Catalunya Nord, perquè Catalunya Nord, recordem-ho, és Catalunya i és el bressol de Catalunya. És aquí que va néixer la nació, i és aquí que també, si Catalunya perd la Catalunya Nord, ja perdrà molt, perdrà el seu naixement, perdrà la seva història. Ara, per ser una mica positiu, després d'aquell rosari de queixes, pensi que tenim futur per diverses coses. Un és que som totalment abandonats per França. Som abandonats per França, ens quedem molt lluny, som a 1.000 quilòmetres al centre de París i això fa que ens abandonen molt. Ho hem vist tot al llarg de la història i continua de ser la veritat avui. La gent se sent catalana i el que s'està passant a Barcelona i a Catalunya els interessa molt. I hi ha molta gent que avui diu i és que podrem tenir el passaport català? Llavors, sí, a Catalunya Nord.
I és que com ens afectarà aquell nou estat català? Si Catalunya esdevé un estat independent, com ens afectarà? La realitat és que no ho sabem. El que sabem és que ens afectarà, segur que ens afectarà, perquè serà un fet colossal, perquè neixerà un nou estat dins d'Europa, i això dins la Unió Europea avui no ha passat mai, però ens afectarà molt directament com a catalans. Quina serà la nostra visió, la nostra percepció de la identitat catalana, de la nació catalana, com a catalans del nord? I com aquell nou estat català ens considerarà a nosaltres catalans del nord? Perquè això també és una pregunta. Això és una cosa que podem qüestionar. Aquesta Constitució que s'està preparant és que permetrà a aquests nord-catalans que se senten catalans, que lluiten per Catalunya des de fa molts anys, que tinguin també aquest reconeixement de tenir la nacionalitat catalana? És que ho tindrem? És que ho tindrem? Vet aquí unes preguntes. Però bé, abans de respondre a aquestes preguntes, us cal votar el 9 de novembre, però per ajudar que els catalans del sud puguin votar el 9 de novembre, nosaltres, des de la territorial del nord, l'11 de setembre serem també a la B i serem, amb totes les nostres forces, en tot el que podrem portar. Moltes gràcies.